El segon cafè científic de primavera a la Casa Orlandai, que és el d'avui, tenim en Jordi García Ojalvo. Ell és investigador del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut de la Universitat Pompeu Fabra i ens parlarà d'una recerca que fa, una part de la recerca que fa, en concret sobre la dinàmica dels éssers vius. El que vam posar o el que vam dir com a explicatiu de la reunió d'avui és que, de fet, tots els éssers vius, siguem conscients o no, des dels microbis fins als humans, estem sotmesos a la fletxa del temps. El cicle més evident és el dia, cicle i nit, però també hi ha el pas de les estacions i al llarg dels anys el temps no passa en va, anem envellint. Llavors, els éssers vius o els sistemes vius hem evolucionat per detectar i anticipar-nos al pas del temps. Alguns els hi va la vida, com els migradors. I bé, la recerca del Jordi estan començant a entendre com es fa aquesta anticipació i com afecta el desenvolupament, el cervell i fins i tot a la lluita contra les malalties. Per tant, jo crec que li toca parlar a en Jordi, és el teu moment, sisplau, i d'aquí mitja horeta, una cosa així, més o menys, si t'allargues tampoc no passa res, obrirem el debat. Gràcies a tots i jo m'ho deixo. Perfecte. Moltes gràcies, Cristina. Moltes gràcies a tots per estar aquí i en particular a Cristina per la invitació. És un gran plaer. Us explico. Vaig a compartir un moment la meva pantalla. Espero que estigueu veient la meva presentació. Hi ha un punteret, no? Molt bé. Gràcies també per tenir la càmera encesa. Com diu la Cristina, és molt agradable, ja que no podem fer-ho en persona, que és una llàstima, almenys veure les cares de tothom i poder parlar. I som poquets, amb la qual cosa us demano que qualsevol pregunta la feu. Potser si hi ha alguna cosa que l'he deixat massa fosca per el motiu que sigui, no perquè sigui complexa, sinó perquè no m'explico bé, però, sisplau, escriviu al xat i la Cristina em pot parar en qualsevol moment i puc aclarir el que sigui i estic desitjant tenir una mica de debat. Molt bé. Doncs la Cristina em va suggerir de parlar una mica d'aquest tipus de temes perquè, de fet, el nom del meu grup de treball és Dinàmica de Sistemes Biològics, aquí a la UPF, i el que fem, tenim aquest nom una mica críptic. Què vol dir la paraula dinàmica? Això ja ho ha anticipat una mica la Cristina. Podem mirar, per exemple, si fem servir el llenguatge diari, quan diem que una situació és molt dinàmica, el que volem dir és que canvia molt amb el temps. Llavors, el concepte de dinàmica, per exemple, en matemàtiques està molt ben establert. Jo, de fet, utilitzo les matemàtiques per fer els estudis que ara us mostraré. I la idea és aquesta. La idea és tenir en compte el fet que el temps va passant. I és una cosa que de vegades s'oblida. A veure, nosaltres la sentim molt clarament. És a dir, el temps passa molt lentament, però quan et vols adonar ens hem fet grans. Llavors és evident, ho veiem al nostre cos, a la nostra pell, hi ha coses que passen. Des del punt de vista de la física es comença a entendre aquest fenomen de l'envelliment i de què vol dir que passi el temps, per exemple. I és un fet que potser en biologia, quan un està intentant entendre els sistemes vius, no s'estudia tant aquest efecte, excepte en situacions particulars. Per exemple, evidentment hi ha molta gent estudiant envelliment, d'acord? Però hi ha altres tipus de fenòmens que depenen del temps que no s'estudien tant. I no tenen per què ser tan lents com és, per exemple, el procés de tota una vida, una cosa que es desenvolupa al cap dels anys que no es nota. Hi ha altres exemples, com per exemple, com ens formem com a organismes. En comptes d'un procés que triga desenes d'anys, en pocs mesos, o fins i tot segons quins tipus d'organismes en setmanes, o fins i tot en dies, a partir d'una única cèl·lula estem programats per convertir-nos en un organisme molt sofisticat. I perquè això passi, calen una seqüència d'esdeveniments. És a dir, si penseu, ara tornarem a parlar d'això, però en el nostre genoma el que tenim és codificat uns programes, si voleu, que el que fan és que a mesura que va passant el temps hi ha una seqüència d'esdeveniments que s'han de produir un rere l'altre d'una manera molt acurada per poder donar lloc als organismes que som. I això també s'estudia bastant, és el que s'anomena biologia del desenvolupament.
que si heu tingut el Fernando Giraldez, no sé si va parlar d'això, però ell pot parlar de moltes coses, segur que va parlar potser d'altres coses, i potser si heu tingut altres companys del nostre departament haureu sentit a parlar d'aquest mena de procés. Aquí és evident que la fletxa del temps també és molt important. Però jo voldria parlar avui de situacions, de coses una mica més subtils. I per començar, voldria fer servir un fet que malauradament està molt de moda habitualment, que és el tema de la Covid. Vaig a començar a parlar de la Covid i vaig a parlar de la vacunació en particular. Casualment, li deia abans a la Cristina i a la Clara, em vacunen demà, avui, tinc la primera dosi demà, no sé vosaltres com ja esteu, estic molt content, finalment ja va arribant. Espero que en poc temps la gran majoria de nosaltres estiguem tots vacunats i puguem realment tornar a una vida normal, no? I per tant és molt important i estic content. Clar, però quan un es vacuna hi ha aquesta pregunta que un es fa i és si tindrem efectes secundaris. Jo no sé si vosaltres heu tingut efectes secundaris de la vacuna. Evidentment són molt... Bueno, espero que no hagin estat molt perfecte. O sigui, en qualsevol cas, està clar que els avantatges de vacunar-se són moltíssim més grans als efectes secundaris. Vull dir, no vull aquí ara dir, perquè hi ha efectes secundaris no ens vacunem, però estaria bé potser predir quins de nosaltres tindran efectes secundaris i de quina mena. I això és el que es vol fer la ciència, oi? Volem entendre qualsevol tipus de sistema, en particular els sistemes vius, per poder predir. Des del moment que Newton va establir les lleis de la gravitació, això va ser un gran èxit que ens va permetre predir tot tipus d'esdeveniments astronòmics, oi? Utilitzant les mateixes lleis que Newton va identificar, podem predir amb millor o pitjor èxit el temps meteorològic. I llavors això és el que volem predir. Llavors, què voldríem nosaltres? Voldríem poder predir, per exemple, en aquest cas, quan jo em vacuno si tindré efectes secundaris de quin tipus. O, més fàcilment, com quedo d'immunitzat, si ens podem tornar a contagiar. Totes aquestes preguntes són problemes de predicció, que és el que la ciència vol contestar. D'acord? Clar, llavors, és evident que aquesta pregunta en concret és complicada, perquè cada persona és un món i respondrem de forma molt diferent a la vacuna. Hi ha moltes raons per les quals hi ha aquesta variabilitat, que no ens permet predir bé aquest tipus de coses. Jo volia centrar-me en una raó una mica subtil, però que jo crec que és important i que s'està ignorant, i que us la comento ara. I per això voldria simplement parlar breument de què és el que fa la vacuna. Recordo que la vacuna el que simplement fa és activar el nostre sistema immune, que és el veritable heroi d'aquesta situació. El que ens protegeix és el sistema immune, no és la vacuna. Nosaltres tenim unes cèl·lules a la sang que són molt eficients a l'hora d'eliminar cèl·lules que estiguin infectades i d'aquesta manera el virus no es pot propagar. Aquí tinc, per exemple, un vídeo que no sé si heu vist, és un vídeo que es va filmar a la dècada dels 50 del segle passat, en el qual veiem una cèl·lula blanca, un neutròfil, perseguint un bacteri. Llavors veieu, ja d'entrada aquí veieu que això és una situació molt dinàmica, d'acord? El temps és molt important aquí, el bacteri s'intenta escapar, aquí ho veieu, i la cèl·lula el va perseguint fins que finalment se'l menja, d'acord? Això és un exemple del poder que té el nostre sistema immune, que a vegades és aquest, jo no sé si algú us ha explicat una mica això en algun altre dels cafès, però és un d'aquests altres grans sistemes, tothom pensa en el cervell i parlarem del cervell d'aquí una estona, però el sistema immune és una de les coses que fa que hem arribat on hem arribat, que haguem arribat on hem arribat. I és que sense el sistema immune no podrien sobreviure moltes setmanes, perquè és que tenim contínuament patògens actuant sobre nosaltres i el sistema immune fa que aquests patògens s'eliminin. Llavors, la idea és, jo em vacuno, això activa aquestes cèl·lules tan eficients, tan eficaces, i llavors d'aquesta manera em protegeixen contra la malaltia. I potser si se m'activa en massa, igual tinc algun efecte secundari. Puc tenir febre, puc tenir fatiga. I la pregunta és per quines raons, què és el que faria que jo pugui tenir efectes secundaris o no. Llavors, com que és tan important quin és el nostre repertori immune, ara us vaig a mostrar un resultat científic de fa poc, d'acord? Us vaig a mostrar un resultat que el que fa és, el que van fer els científics és van agafar un conjunt de ratolins i li van mirar quantes cèl·lules blanques, quants limfòcits tenia,
I la diferència és que ho vam mirar al llarg del temps. Aquí és on entra el temps. I el temps no estem parlant d'anys, no estem parlant de mesos, estem parlant d'hores. En aquesta figura, us mostro, aquí us explico una mica el que hi ha. És una figura XY. En aquest eix hi ha l'hora del dia. En qualsevol unitat, aquí no vol dir res, això ja veieu que són 12 hores de llum, que està aquí en blanc, i 12 hores de foscor. Això és un experiment de laboratori en el qual tenim 12 hores de llum sencera i 12 hores de foscor sencera. D'acord? Llavors, en aquest eix, el que tenim és el número de linfòcits que els científics van detectar en els nodes limfàtics del ratolí. D'acord? 100% vol dir el màxim que veien al dia, però el que és molt brutal, no sé si estareu d'acord amb mi, és que al llarg del dia aquesta cosa fluctuava i podia arribar fins i tot a menys de la meitat. És el que vam veure de quantitat de linfòcits que hi havia als nodes limfàtics en aquests animals. Clar, què veieu? Que el temps és molt important aquí perquè depenent en quin moment del dia estem, puc tenir fins i tot el doble de linfòcits que en altre moment del dia. Us podeu imaginar la rellevància que té això. Podríeu pensar, això és degut a que és la llum. Si estic sotmetent a l'animal a la llum, per algun motiu la llum està activant el sistema immune perquè entra als ulls i els ulls estan... Però fins i tot si tenim foscor contínua, que serien els punts marrons, els punts grisos són amb aquesta periodicitat de llum-nit, de dia-nit, si voleu, artificial, però els punts marrons l'animal està en foscor contínua, oi? No hi ha ningú que li estigui dient ara és dia i ara és nit, i tot i així, l'animal té un rellotge intern, està mesurant el temps. I l'efecte és brutal, és molt impressionant perquè la quantitat de glòbuls blancs és molt diferent en una hora que una altra. Aquest és un d'aquests efectes que jo crec que s'ignora molt a l'hora, per exemple, de pensar en teràpies mèdiques, en particular en el tema de la vacuna. Jo crec, no sé si s'estan fent estudis sobre quina és la correlació entre l'hora a la que un individu s'està rebent la vacuna i els efectes que té. Però simplement us ho deixo aquí perquè us dic que podria ser un efecte important. Clar, potser un efecte secundari d'una vacuna, que són petitets, no són tan importants, però heu de pensar que això implicaria que qualsevol altre medicament que ens prenem i que realment involucri el sistema immune d'una manera o una altra, sigui molt important l'hora del dia en el que els prenem. Si són medicaments que, per exemple, potser són analgèsics o coses que no són molt importants, potser no val la pena fer un estudi molt exhaustiu, però quan realment hi ha molt en joc, com per exemple el cas de la quimioteràpia en càncer, que ens juguem molt, llavors aquí sí que és molt important que estudiem quin és l'efecte de prendre's el medicament a una hora o a una altra del dia. I, de fet, el que s'anomena cronoteràpia s'està estudiant molt a nivell de teràpies contra el càncer. Per aquest motiu, perquè ens juguem molt. I la raó és perquè tenim aquesta mena de cicles. Llavors, la pregunta, aquí veieu l'exemple, la importància de la dinàmica, del fet que les coses canvien en el temps. Insisteixo, no estem parlant d'anys ni de mesos, sinó de les hores dintre del mateix dia. I això podríem pensar per què estem dissenyats d'aquesta manera. Primer de tot, abans d'això, d'on ve aquest rellotge? Per què aquests ratolins, encara que estiguin en foscor contínua, són capaços de mesurar el temps? D'això ens passa a nosaltres també. Tenim un rellotge a dintre. On està aquest rellotge? Bé, ho sabem. Aquest rellotge està dintre del nostre cervell. Hi ha un conjunt de neurones, ara tornaré amb això, ara seré una mica més específic, però hi ha un conjunt de neurones a dintre del nostre cervell que si mireu la seva activitat, aquí, per exemple, en aquesta figura, teniu dies, perdoneu perquè està en anglès, però suposo que no hi ha cap problema. Aquí veieu el dia d'estudi, que va de 0 a 14 dies, i aquí tenim la freqüència de fai, de dispar, és simplement l'activitat d'aquestes neurones. Aquestes neurones tenen una activitat elèctrica, llavors simplement mesurem l'activitat. I veieu que l'activitat d'aquestes neurones puja i baixa en períodes d'un dia. Cada dia es repeteix. És un rellotge. És el que s'anomena, evidentment, el rellotge circadià. Aquest rellotge el que fa és que controla, el primer efecte que té és controlar el nostre estat hormonal. Hi ha tot d'hormones que oscil·len, la producció hormonal oscil·la al llarg del dia. Això està ben establert. Hormones com l'aldosterona, el cortisol, o fins i tot la producció d'orina, evidentment. Està oscil·lant
perquè tenim un rellotge dintre que ens està alterant tota la nostra fisiologia al llarg del dia. D'acord? Aquí és un exemple de la dinàmica. Això afecta a tot el cos, perquè aquestes hormones es transmeten a tot el cos i el que acabem tenint és no només el cervell, sinó el pulmó, el fetge, les cèl·lules musculars, a tot arreu tenim veieu aquests rellotgets, tic-tic. El nostre cos és un conjunt de rellotges. Això és la primera cosa que volia transmetre. Us heu d'imaginar que som un conjunt, i això és perquè al nostre genoma tenim codificat un rellotge. Ara en tornarem a això, a veure com està, què vol dir que el nostre genoma estigui codificat un rellotge. Però això és el que està passant, que el nostre cos de fet, són diferents rellotges, si voleu. El pulmó hi ha un, el fetge hi ha un altre, els muscles hi ha un altre, i tot està coordinat pel rellotge que tenim al cervell. És el master clock, li diuen, el rellotge mestre. Molt bé, això què fa? Fa que una gran quantitat de variables fisiològiques oscil·lin al llarg del dia. Per exemple, la temperatura corporal. Com probablement sabeu, és molt diferent la temperatura que tenim al dia a la tarda que al matí. I llavors això vol dir que quan ens prenem la temperatura i prenem 37 graus com la temperatura normal i a vegades, clar, hem de tenir en compte quan ens prenem la temperatura. De fet, això podem fer experiments nosaltres mateixos i mesurar-nos la temperatura amb aquestes pistoletes que ara hi ha per ahí, cada hora, i podreu veure que hi ha un cicle. Com deia abans, les cèl·lules sanguínies, no només les cèl·lules blanques, limfòcits, monòcits, eosinòfils, les plaquetes també oscil·len al llarg del dia. Som rellotges que caminen amb potes, d'acord? Estem contínuament canviant. Això què implica? Que és que les nostres cèl·lules del nostre cos no estan en condicions constants i, per tant, tota la nostra fisiologia canvia. Per exemple, potser aquest és una mica més cridaner, l'exemple que us diré ara. El sistema cardiovascular, d'acord? I segur que també potser sou conscients d'això. La pressió arterial, en aquest cas és la pressió sistòlica, però la pressió arterial oscil·la al llarg del dia. Això és l'hora del dia. El T igual a 0, temps igual a 0, no dic ara quin és, de moment, però la nostra pressió arterial, en aquest cas probablement és hora de veritat. A la nit, a la madrugada, tenim una pressió arterial baixa, tenim un pols arterial baix. A mesura que entrem al matí, durant el dia, la pressió puja, el pols puja. I com us podeu imaginar, això té una implicació, que no sé si potser ja coneixeu, té una implicació i és que a l'hora de les malalties cardiovasculars, en particular, lamentablement, els atacs de cor s'han fet estudis estadístics i se sap que els atacs de cor, la probabilitat de tenir un atac de cor no és la mateixa al llarg del dia. De fet, si us faig, no cal que us ho pregunti, però us ho podeu imaginar, quan és més probable tenir atacs de cor? Això s'ha fet aquest estudi de forma estadística i s'ha vist que el risc d'infart és més gran a la primera hora del matí. Perquè és quan la nostra pressió arterial i el pols arterial estan pujant després de sortir de l'estat de son. Per tant, això són dades que no són meves. El número d'infarctes per hora en una certa població al llarg de l'hora, veieu que entre les hores de 9 a 12 és quan és més probable tenir un infart. I això és degut a que tenim un rellotge en el nostre cos que no podem controlar. És a dir, i aquí podem entrar en per què és interessant això. Aquí, evolutivament, quan pensem que estàvem fa milers i milers d'anys que estaven evolucionant, normalment sempre hi ha competició, no? Depredador-presa. I si hi ha preses que són actives durant el dia, els depredadors tenen molt a guanyar si poden anticipar quan sortirà el sol. Llavors, és qüestió de si ells poden anticipar quan sortirà el sol i estar actius en el moment que les preses comencen a despertar-se i encara no estan molt actives, tindran molt d'èxit a l'hora d'agafar presa. I, evidentment, hi ha una carrera armamentística. L'evolució va portar una carrera armamentística. Això implica que les preses també és important que puguin preveure el temps també i puguin despertar-se adequadament. I això vol dir que tothom va acabar evolucionant aquesta mena de rellotges circadians. O sigui que el rellotge que tenim al nostre cos ha estat dissenyat per l'evolució i no el podem obviar. O sigui, jo crec que pràcticament tots els organismes que hi ha a la Terra tenen rellotge circadià i els programes són diferents. Els programes genètics, això és un altre tema, són diferents.
però tots els organismes han arribat a la mateixa solució de diferents maneres. I és perquè és molt beneficiós poder preveure el temps del dia. D'acord? Llavors, no sé quan porto, ja porto 16 minuts, vale. No? Algo així. Llavors, la pregunta és, i on està aquest rellotge? Com funciona? Us he dit abans que el rellotge estava al cervell, puc ser una mica més precís. Hi ha dos petits nuclis, dos petits conjunts de neurones al cervell que s'anomenen nuclis supraquiasmàtics, tenen un nom així molt lleig, que són dos petits nòduls de cèl·lules, n'hi ha unes 10.000 cèl·lules en cadascun, n'hi ha dos, un en cada costat, a l'esquerre i al dret, en cada hemisferi. Hi ha un petit nòdul aquí, un petit nòdul aquí, per això en veiem dos. Hi ha unes 10.000 neuronetes, 10.000 neurones d'aquest estil, que estan allà dintre del nostre cervell. S'anomenen nuclis supraquiasmàtics perquè estan a sobre de la quiasma òptica, que són els nervis que creuen, quan venen dels nostres ulls, els nervis que van a la part del darrere del cervell es creuen, curiosament, i això s'anomena la quiasma òptica. Just a sobre és on hi ha aquests grups de neurones. D'acord? Llavors, si mireu aquests grups de neurones és el nostre rellotge. D'acord? Això s'ha comprovat de 1000 maneres. És a dir, si l'extraiem o si hi ha algun organisme que no té aquests nuclis o els té malament fets, no tindrà un bon rellotge. D'acord? Es poden extreure aquestes cèl·lules i posar-les en una placa i les cèl·lules van funcionant elles soles. Això és una cosa espectacular. De fet, ara us ho ensenyo. Però abans d'ensenyar-vos-ho, la pregunta és i com carai funciona? Com funciona això? Com funciona aquest rellotge? Com funcionem, de fet, en general? Com funcionen les cèl·lules? Vaig a fer una pregunta molt general. Les cèl·lules funcionen perquè hi ha unes molècules que són les que fan coses, que fan que les cèl·lules es moguin, o que les cèl·lules secretin hormones, o que les cèl·lules facin qualsevol de les coses que fem. I aquestes molècules són les proteïnes, principalment. D'acord? Aquí ara vaig entrar una mica en el funcionament. Llavors dic, dintre de la cèl·lula hi ha aquestes proteïnes, que són molècules molt complexes i amb formes tridimensionals molt intricades. La forma és molt important perquè és el que fa que s'enganxi a altres molècules. Així és com funciona una cèl·lula, no entraré ara en detalls, però l'important són les proteïnes, bàsicament. I aquestes proteïnes estan codificades pels gens, i aquí és on és la importància del genoma. Llavors, aquesta figura, segur que ja la coneixeu, que de fet això es va anomenar el dogma central de la biologia molecular, que segur que algú us n'ha parlat. És que de l'ADN, dels gens, acaben sortint proteïnes. Pel mig hi ha el que s'anomena un ARN missatger, que ara tots coneixem perquè és la base del funcionament de les vacunes aquestes que ens estem posant, oi? Està basada en aquest ARN missatger, fa poc no era tan conegut, ara ja és més conegut. És simplement un pas intermig en la producció d'aquestes proteïnes per part del genoma. D'acord? Llavors, la idea és que aquestes proteïnes són les que tenen efectes. Insisteixo, producció hormonal, moviment de les cèl·lules, contracció o extensió, com ara veureu, d'acord? Llavors, la pregunta és, l'ideal per entendre com funcionen aquests nuclis supraquiasmàtics és poder veure quanta proteïna estan produint. I ara us vaig a ensenyar, per cert, aquí teniu una foto, si no havíeu vist mai un gen, us presento un gen de veritat. Aquesta línia que teniu aquí, això és una foto, de fet, bastant antiga, en microscopia electrònica. Aquí teniu una línia. Això és un tros d'ADN. És de veritat. És un bacteri, de fet. Això és un bacteri, no és una cèl·lula humana, diguem, és un bacteri. Però aquí teniu un trosset de molècula que és l'ADN. Aquí són l'ADN. Llavors, d'aquest ADN pengen uns cables que és l'ARN missatger. Llavors, aquí no es veu, però aquestes boletes estan enganxades a l'ARN missatger. Aquestes boletes són els ribosomes. I els ribosomes produeixen les proteïnes. I aquí no es veu, ja les proteïnes ja sí que no es veuen. Però de cadascuna d'aquestes boletes està naixent una proteïna. La proteïna neix, es doblega, es forma una cosa molt complexa en 3 dimensions i això és el que té efecte. Això és el que ens fa funcionar. Llavors, no sé si l'havíeu vist, però és que a mi m'agrada molt aquesta figura i sempre la mostro, perquè es veu com l'ADN es tradueix en RNA, missatger, i totes les boletes aquestes, els ribosomes, estan produint proteïna. Anyway, perdó, això ho dic perquè em feia gràcia. L'important és que si jo vull entendre com
com funciona aquest rellotge que tenim, el que hem de fer és mirar què està passant amb les proteïnes, amb unes proteïnes específiques que són les que donen aquest caràcter de rellotge. Doncs ara us vaig ensenyar una pel·lícula que uns científics van produir fa gairebé 20 anys. Ja és una mica antiga. He trobat alguna, per ser sincer, estava buscant alguna de més maca i de més clara i no l'he aconseguit trobar. Aquesta que es va fer fa 20 anys és la millor que he trobat. I per això no té molt bona resolució, però us l'ensenyo. La pel·lícula que us ensenyaré ara hi ha els dos nuclis supraquiasmàtics d'un ratolí i el que s'ha fet és s'extreuen i es cultiven per si sols i es miren amb microscopia. I ara us ensenyaré aquests nuclis supraquiasmàtics una proteïna determinada que sabem que és una proteïna important en la producció d'aquest rellotge, d'aquest cicle. D'acord? Si el veiem, ara ho veureu aquí. Fixeu-vos, aquí teniu els dos nuclis supraquiasmàtics. Quan la cèl·lula emet llum, és perquè té un marcador fluorescent, que és el que està indicant que s'està produint la proteïna. Llavors, el que esteu veient aquí és com, de forma autònoma, no hi ha llum, no hi ha ritme dia i nit, fins i tot no hi ha ratolí, perquè lamentablement això s'ha extret del ratolí i s'ha posat en una placa, d'acord? I s'ha posat en un microscopi. I veieu com les cèl·lules oscil·len en un període, aquí no es veu bé perquè ho he tapat, però a veure si ara ho veieu bé. Perdoneu perquè aquesta tira no es veu, no sé què fer. Bueno, perdoneu, a sota d'aquesta barra hi ha les hores i veureu que això són 24 hores. Això oscil·la més o menys cada 24 hores. D'acord? Llavors, les cèl·lules, elles soles van produint proteïna en un període de 24 hores. I això és la base del rellotge. D'acord? No sé si... Llavors, ara continuo. Fixeu, això és un exemple clàssic de sistema dinàmic. D'acord? Ara la pregunta és, bueno, i com funciona això? Per què una proteïna produïda per un gen comença a oscil·lar? D'acord? Llavors, torno al que us estava dient abans. Això passa perquè hi ha una causa que no s'ha dit, i és que aquestes proteïnes, algunes d'elles, tenen la propietat de que, a més, controlen que l'ADN s'expressi o no. O sigui, la pròpia generació de la proteïna ve controlada per la pròpia proteïna i per altres. Imagineu-vos, això què vol dir? Vol dir que tinc un element que puc controlar amb un altre element. Tinc un gen que produeix una proteïna que em pot controlar la quantitat de proteïna que expressarà l'altre gen. No sé si esteu... Jo no sé, aquí és on està la cosa. O sigui, jo tinc elements aquí, és com si tingués una ràdio. En una ràdio tinc un resistor, una resistència, una altra resistència, un díode, i els elements estan connectats. El corrent passa i aquesta resistència afecta aquest element, aquest díode, tinc aquí aquest transistor. És exactament el mateix. Jo tinc un gen aquí, un altre gen aquí, un altre gen aquí, i aquest gen produeix una proteïna que controla aquest altre gen. Llavors, hi ha tot un circuit. D'acord? I això és el que s'anomenen els circuits genètics. Això, perdoneu perquè és una mica lletja aquesta figura, però, bueno, lletja és complicada, d'acord? Però és la que he trobat perquè, bueno, això és un article que vam publicar nosaltres fa 15 anys o així, o sigui que és una mica antic, però, bueno, tampoc hem anat aprenent més, però jo crec que aquesta ja il·lustrava el que volíem dir. Això és el rellotge circadià no nostre, sinó el rellotge circadià de la mosca de la fruita. Que, com ja sabeu, probablement, la mosca de la fruita és un dels organismes model que s'utilitzen per fer recerca en biologia, perquè és molt fàcil de treballar amb les mosques i perquè es dupliquen molt ràpidament, etc. Llavors, coneixem molt bé, coneixem bastant bé com funciona el rellotge circadià de la mosca. La mosca també té rellotge, no només nosaltres. Us he dit, tots els organismes a sobre la Terra, pràcticament. Jo estic convençut que pràcticament tots tenen aquest rellotge. Aquest és el de la mosca. I aquí teniu un diagrama molt complicat de caixetes. Cadascuna d'aquestes caixetes és una proteïna. Aquí, aquesta coseta d'aquí és un gen. I el que podem muntar és una cosa que potser us recorda molt al plànol d'una ràdio. Això ara avui en dia és difícil de dir perquè ja ningú té ràdios de les antigues, ni teles, ni res. O si no, obrim un processador. Si obrim un processador electrònic, veurem tot de cables allà connectats un centre. És exactament el mateix. Una de les meves obsessions és intentar entendre els sistemes vius partint de circuits, però no circuits elèctrics o electrònics, circuits genètics. Clar, això segur que no us diu res, perquè segur que... Espera, estem bé, no? És que ja porto, són les 7, ja porto molt de temps, no? O no? Vaig bé, Cristina?
Sí, vas bé. Jo penso Vale. que sí. Vale. Posem Bueno, jo 5 segueixo. minuts, 10 minuts de moment no hi ha preguntes. Vale, jo ara us aclareixo una miqueta, perquè clar, segur que esteu pensant el mateix que jo pensaria i que penso, i és, jo miro aquest mapa, aquest diagrama, i no entenc res. De la mateixa manera que quan un mira un diagrama d'una ràdio, no entenc com funciona, però està allà, vull dir, el programa està allà. És a dir, jo tinc un altaveu, tinc un sintonitzador, etc. Aquí també hi és. Però potser us ajudarà si faig una versió senzilleta d'aquest rellotge. Llavors, si us sembla bé, anem a muntar, entre tots que estem aquí, una versió senzilleta d'aquest rellotge, d'aquest circuit genètic. D'acord? Fixeu-vos si serà senzill, que consideraré 2 gens, 2 boletes. Bueno, en aquest cas són requadres. D'acord? Tinc un gen que produeix una proteïna que li direm A i una altra que produeix una proteïna que li direm R. Aquesta caixa vol dir gen i la proteïna corresponent. Llavors, aquesta A vol dir activador. I vol dir activador perquè quan la proteïna està present a la cèl·lula, quan hi ha proteïna, perquè s'ha produït, ja tenim... Aquí tenim més preguntes. Perdó, quan acabi, si voleu, podem parlar. O no sé, voleu que digui, Frederic diu per què és genètic. Li puc contestar? És que estic veient aquí. Per què és genètic aquest circuit? És genètic perquè la base són els gens. Aquí tenim els gens aquests. Això d'aquí són gens. Són trossos d'ADN. Són trossos d'ADN que són els que representen la proteïna que es produirà. No sé si el Frederic s'ha congelat. Jo no sé si ens està sentint. L'he vist congelat, però bueno, jo vaig parlant. Em sents, Frederic? Sí, es mou. Perfectament. Perdó. Molt bé. Perfectament. Li diem genètic perquè hi ha gens involucrats. Els gens estan aquí, els gens el que estan fent és se'n convertiran, diguem, a partir del gen jo genero, la cèl·lula genera la proteïna fa les seves coses i al final tornem a controlar l'expressió d'aquest gen. Llavors, per això es diuen circuits genètics, tot i que molts dels elements són proteïnes. Però queda lleig dir circuit proteínic. Llavors s'acostuma a dir circuit genètic. Perfecte. Molt bé. Llavors, aquí tenim un circuit genètic supersimple. 2 elements. El que dèiem un activador, que és que quan la proteïna està present a la cèl·lula, el que farà és activar la producció d'aquesta altra proteïna. És a dir, activa que el gen corresponent expressi la proteïna. Per tant, si hi ha molt d'això, començarà al cap d'un moment, hi haurà molt d'aquest. I aquest d'aquí li dic R perquè vol dir repressor. I és repressor perquè quan n'hi hagi molt, aquesta barreta que teniu aquí, és la manera habitual que nosaltres representem aquests circuits, aquesta barreta vol dir que aquest repressor el que fa és frenar la producció de A. Estem d'acord? No sé si... El que fa A és induir que hi hagi més R. I el que fa R és reduir A. Ja veieu aquí el que passa. El que passa és que A s'anima, produeix R i R el calla. Veieu? Imagineu-vos que jo començo a produir A. La cèl·lula, jo soc una cèl·lula. Començo a produir A. Si començo a produir A, llavors aquesta A fa que produeixi R al cap d'una estoneta, perquè triga un temps. Una vegada més el temps. Al cap d'una estoneta produeix R. Però llavors, quan tinc prou R, s'hagi acumulat prou R, llavors llavors la freno. Llavors es deixa de produir A. Què passa? Que començo amb una A alta i al cap d'una estona s'ha de baixar. Veieu? A alta, R alta, A baixa. A baixa, R baixa, A alta. A alta, R alta, A baixa. I anem fent. O sigui, de forma molt natural, espero perquè és superintuitiu, aquest circuitet amb 2 elements fa que, de manera natural, la cèl·lula hagi d'oscil·lar. En la producció de quants A? Començaré amb A alta i després tindré baixa. Després alta i després baixa. Clar, podríeu dir-me, això és una entelèquia, això és una cosa que ens hem inventat. Doncs bé, des de fa 20 anys tenim les tècniques d'enginyeria genètica necessàries per poder construir aquest circuitet i ficar-lo en una cèl·lula. Per tant, no és una cosa que ens pensem. Jo puc agafar el gen A, un tros de DNA, que és el gen A, puc agafar el gen R i els puc connectar de tal manera, tal com ho teniu aquí. Agafo aquests 2 gens, els introdueixo en el cromosoma, per exemple, d'una cèl·lula i miro què passa. Això és el camp del que s'anomena biologia sintètica, que no sé, Cristina, si heu tingut algú als cafès parlant de biologia sintètica. Tenim molt bona gent al departament. Això és una cosa que us recomano, perquè és una cosa molt, molt interessant. Llavors, perquè el que us estic dient és biologia sintètica, perquè
Ara jo el que faré serà introduir aquests dos gens a una cèl·lula i mirar què fa la cèl·lula. I d'aquesta manera fem que la cèl·lula faci una cosa que no faria en situació normal. Ara us ensenyaré una imatge real. No és nostra, és d'un dels investigadors, i el que van fer ells és agafar aquest petit circuit genètic i introduir-lo en bacteris com els que tenim a l'intestí, a la flora intestinal, Escherichia coli. En bacteris que s'anomenen Escherichia coli, agafem aquests dos gens, els fiquem a dintre. Ara us ensenyaré una pel·lículeta amb uns pocs d'aquests bacteris que tenen aquest rellotge genètic dintre. Fixeu-vos el que passa. Neixen, es multipliquen i veieu com van apagant-se i encenent-se. Això són rellotges. Evidentment hi ha proliferació, però a mesura que van proliferant no és perfecta, perquè la biologia no és perfecta, oi? No és com un rellotge que dissenya un enginyer o un circuit electrònic, però veieu com les cèl·lules s'encenen i s'apaguen amb una mica de bona voluntat. I veieu llavors això vol dir que hem convertit aquesta cèl·lula en un rellotge. Aquest rellotge no existia, però l'hem fet que operi d'aquesta manera. Això és el que s'anomena biologia sintètica i això serveix per provar que amb només dos gens i un circuit genètic jo puc generar oscil·lacions com les que heu vist fa una estona en els nuclis supraquiasmàtics. I ara ja molt breument acabaré mostrant-vos uns quants exemples, més d'oscil·lacions. Perquè només he parlat de ritmes circadians, semblaria com si fos els únics, però hi ha molts més rellotges. Un d'ells, la divisió cel·lular. Aquí teniu, això són ous de granota. Això són ous de granota i són les primeres etapes en el desenvolupament. I esteu veient com les cèl·lules es van dividint, de 1 passa a 2, de 2 passa a 4, de 4 passa a 8, a 16, etc. Això passa perquè aquestes cèl·lules tenen un rellotge a dintre que va ciclant amb un període que depèn de l'organisme. Hi ha cèl·lules que es divideixen cada hora, hi ha cèl·lules que es divideixen cada 24 hores, cada 20 hores, cada 10 hores, depèn de quines cèl·lules. Les cèl·lules del nostre pell contínuament s'estan repopulant i això és perquè tenen aquest rellotge. Clar, no cal que us digui que és superimportant aquest rellotge, perquè a vegades l'hem de parar i quan el nostre cos no és capaç de parar el rellotge, el que tenim és un càncer. El càncer és bàsicament quan la cèl·lula aixeca els frens del rellotge del cicle cel·lular, de la divisió cel·lular. Quan aixequem el fre, la cèl·lula comença a oscil·lar. Comença a oscil·lar i es comença a dividir. I això dona lloc a un tumor. Per tant, és molt important conèixer el circuit genètic que hi ha al darrere d'aquesta divisió cel·lular si volem entendre el càncer. Per exemple, hi ha més exemples. Això ja no... A veure, això, per exemple, és una proteïna, s'anomena NF-κB. Ho sento perquè els noms que utilitzem els científics per anomenar coses són lletjos. NF-κB. NF-κB. Anyway, aquesta proteïna és molt important per regular el sistema immune. I la veieu aquí en vermell. Aquí són 3 cèl·lules i el que esteu veient és que el que es veu és el nucli. No sé si ho veieu, aquesta cosa rodoneta és el nucli de la cèl·lula i el de fora és el citoplasma. I el que esteu veient és que aquesta proteïna entra i surt del nucli. Quan la proteïna entra en el nucli està expressant gens i activa el sistema immune, d'acord? Llavors, el que està passant aquí és que aquestes cèl·lules oscil·len, són rellotges i aquest període no té res a veure amb el ritme circadià ni res, són 2 hores. Hi ha un rellotge que no entenem al nostre sistema immune, les nostres cèl·lules del sistema immune oscil·len en un període de 2 hores i no entenem per què. És un altre rellotge. Hi ha més rellotges, aquest és evident, oi? Aquest és evident. Per què batega el cor? El cor batega perquè les cèl·lules del cor són rellotges. Ok? Pom, pom, pom. Entenem bastant bé ara per què les cèl·lules funcionen així, d'acord? Aquests són cardiomiòcits i aquests cardiomiòcits, ells solets, els poseu en una placa, li doneu una mica de menjar, els deixeu fer i comencen a bategar en un període d'un segon o el que sigui. Clar, aquests formen un cor i el cor, a més, està coordinant. Aquestes cèl·lules no estan oscil·lant completament sense parlar-se. Com hem vist abans en el nucli supraquiasmàtics, les cèl·lules oscil·len totes juntes. Això és un altre tema del qual parlaré d'aquí 2 minuts. D'acord? I ja acabo. Ja veieu un altre rellotge. I un altre que segur que potser no coneixeu. Bé, potser sí, però potser no coneixeu. Això sí que ho coneixeu. Això és el nostre esquelet. Però fixeu-vos que aquí tenim que la columna vertebral, veieu que és superperiòdica?
És que és superelegant, no?, un esquelet. Perquè aquí teniu una cosa periòdica, en l'espai, és periòdica en l'espai. Veieu una periodicitat? Es repeteix. I això és vital per la nostra formació, perquè les nostres vèrtebres, el coll, que surtin les extremitats on han de sortir, depèn de que això estigui ben determinat. Llavors, aquesta periodicitat en l'espai, d'on surt? Doncs bé, resulta que quan ens estem desenvolupant, perdó que ja estic potser, si us marejo m'ho dieu, però bueno, quan els estem desenvolupant, resulta que hi ha unes cèl·lules que oscil·len amb el temps i aquesta oscil·lació en el temps es trasllada en una oscil·lació en l'espai. Quan va creixent la columna vertebral, quan va creixent l'organisme, va deixant enrere una oscil·lació. Les cèl·lules queden congelades i es forma una altra vèrtebra. Us ho ensenyo, si no em creieu. Això és un ratolí, és un embrió de ratolí. Aquí teniu les cèl·lules que van oscil·lant. Envien una senyal cap endarrere i veieu, no sé si veieu com es van formant els segments. Veieu com es van formar els segments, que són els que donen lloc a aquesta periodicitat que tenim a la columna vertebral. Tots els vertebrats tenim aquest rellotge aquí, que és la cua, en la cueta hi ha unes cèl·lules que són rellotges, que oscil·len en un període que, depenent de l'espècie, per exemple, he publicat un article l'any passat amb col·legues d'aquí d'Embol, Barcelona, que comparaven aquest període, en el cas de ratolins, amb el període humà. Ja sabeu que el temps de desenvolupament del ratolí és molt inferior al temps d'un humà. Per què? Entre altres raons, resulta que aquest rellotge en ratolí té un període de 2 hores, i en el cas dels éssers humans tenim un període de 5 hores, més o menys. Llavors nosaltres vam estudiar per què aquesta diferència de període. Aquesta diferència de període està relacionada amb moltes coses, entre elles amb la diferència de temps que necessita un ratolí per desenvolupar-se un ésser humà. En definitiva, i ja estic a punt d'acabar, m'estic passant de temps, ja ho sé, perdoneu. Tenim molts rellotges. Aquí ho tinc en anglès, perdoneu perquè està en anglès, però aquesta transparència la faig servir també per als meus estudiants, perquè, fixeu-vos, tenim els ritmes circadians en períodes que són de l'ordre de 10.000 segons. Perdoneu que posi notació científica. Un dia. Tenim ritmes estacionals, oi? Els arbres de fulla perenne, perdó, de fulla no perenne, l'altra, no me'n recordo com es diu, deixen caure les fulles una vegada per any, perquè hi ha ritmes estacionals en període d'un any, no d'un dia, d'un any. És a dir, de 10 milions de segons. Tenim aquest de 10.000 segons o 100.000 segons. Tenim aquest d'aquí que era el que anomenàvem segmentació, que és el que fa els segments, 10 a la 4 segons. El cicle cel·lular, 10 a la 3. I tenim altres aquí de períodes de 10 segons. O sigui, tenim, en les nostres cèl·lules, tenim programates a les cèl·lules rellotges que van de períodes de 10 segons a períodes de 10 milions de segons. Espectacular el que tenim al genoma. I ja acabo. Tenia una altra cosa per dir-vos, però no us ho dic gaire. Això estic parlant de cèl·lules, però hi ha altres rellotges, com per exemple en el nostre cervell, que és un conjunt de cèl·lules, oi? Neurones. Ja sabeu que això ja segur que ho reconeixeu, no? És un electroencefalograma, oi? Si posem elèctrodes al nostre cap, el que veiem són petits rellotges. No sé si esteu d'acord amb mi. Espero que ara us hagi convençut de que tenim rellotges a tot arreu. Al cervell tenim rellotges perquè aquestes onetes, que són potencials elèctrics que hi ha al nostre cervell en diferents zones, oi? Tenen aquesta mena d'oscil·lacions a diferents freqüències. Hi ha diferents ritmes al cervell. Alfa, beta, zeta, gamma. Llavors, que puguem pensar bé, que puguem pensar, requereix que hi hagin aquestes oscil·lacions, perquè aquestes oscil·lacions coordinen la comunicació entre zones del cervell. D'acord? Si no hi ha una bona coordinació entre zones del cervell, no podem pensar clarament. I això vol dir que hi ha malalties associades a que la comunicació no funcioni bé. Em salto aquesta diapositiva perquè no tenim temps, però simplement us volia mostrar aquesta. Per exemple, si hi ha poca sincronització entre zones del cervell, entre aquests ritmes, tenim malalties com ara l'autisme. Si hi ha massa sincronització, tenim malalties com ara el Parkinson. Un altre exemple molt clar de problemes d'alta sincronització és l'epilèpsia. Si tenim aquí unes quantes cèl·lules aquí en una certa zona del cervell, tant és, perquè pot haver-hi en diferents llocs, d'acord? I si les cèl·lules es sincronitzen massa, el que tenim és un atac epilèptic. L'epilèpsia és un problema d'hipersincronització. Anyway, perdó,
ja està, ja no tinc res més a dir-vos. Espero haver-vos convençut de que som un munt de rellotges al nostre cos i que estem intentant entendre tots aquests rellotges de mil maneres. I per això utilitzem matemàtiques, però això és una altra història per un altre dia. Simplement us volia mostrar una foto del nostre grup abans de la pandèmia i després, que és el que com ens reunim ara. Però bueno, és una barreja de físics, matemàtics, biòlegs i enginyers, que és el que tenim en el grup per fer tirar aquesta mena de recerca. I amb això jo paro ja perquè em sembla que m'he passat. Moltes gràcies. No, molt interessant. Gràcies a tu. Sí. Moltíssimes gràcies. I aquesta relació entre el temps i l'espai és fantàstic. Vols? Provem de deixar de compartir? Sí, i tant. Així ens veiem millor. Perfecte. Sí, fantàstica aquesta idea de els segments de les vèrtebres que són un efecte del temps, de rellotges. Exacte. Exacte. Sí que vam tenir la Cristina Pujades parlant-nos de desenvolupament, però clar, no ens va parlar d'això. Sí, hi ha una fletxa... Bueno, cadascú de nosaltres potser ho mirem des de la nostra perspectiva. A mi és que m'interessen molt els rellotges, no només els rellotges, hi ha altres temes dinàmics, però creia que el tema dels rellotges, aquesta periodicitat era... I ho insisteixo, jo crec que és molt important perquè ens ajuda a entendre els éssers vius. Perquè és difícil fer oscil·lar alguna cosa. Si tu veus que alguna cosa oscil·la en el temps, alguna raro hi ha. És a dir, un mecanisme especial. Llavors són pistes. Per mi, les oscil·lacions són pistes que ens dona això de com funciona el sistema. Tenim una pregunta. Marisa, la vols fer tu? Quan dius... T'has de connectar. El micròfon em sembla que el tens... Sí, fem-la de tu, Cristina, sisplau. Sí, no sé si l'he fet prou clara. No, diu que els ritmes del nostre cos en general, el marquen els gens. I llavors diu que què fa el cervell respecte... És una pregunta excel·lent, Marisa, perquè clar, he anat massa ràpid al final. És a dir, és un altre tema completament diferent. És a dir, l'origen... Bueno, de fet, no és tan diferent. Anem a parlar d'això, perquè això també és molt interessant. El que passa és que no he parlat perquè no tenia temps i simplement volia donar-vos un tastet dels altres rellotges tan importants que tenim al cervell. Però és veritat, Marisa, estic d'acord amb tu, el mecanisme és diferent. No són els gens. Però aquí és on vull dir, de la mateixa manera que tenim circuits genètics, també hi ha el que s'anomenen circuits neuronals. D'acord? O sigui, de la mateixa manera que hi ha gens que activen i gens que reprimeixen, també hi ha neurones que activen i neurones que reprimeixen. I llavors, de la mateixa manera que jo dibuixo un mapa amb boletes que són gens que activen i formen un circuit, puc fer el mateix amb neurones. I les mateixes arquitectures, i de fet el Frederic estava parlant de detalls matemàtics, podem parlar ara de mates una mica, les mateixes matemàtiques, bàsicament les mateixes matemàtiques que utilitzem per descriure un circuit genètic, les podem fer servir per descriure un circuit neuronal. Llavors, de la mateixa manera, si més o menys t'he convençut amb aquest petit circuitet d'un activador i un repressor, si t'imagines que en comptes d'un gen activador i un gen repressor tenim una neurona activadora i una repressora, això el que fa és generar-te un ritme en l'activitat de la neurona que s'extén a tot el cervell. De fet, el que s'anomenen els marcapassos neuronals, el nostre cervell està ple d'aquests marcapassos. I aquests marcapassos, o fins i tot el mateix, mireu, el ritme de donar passos. Per això s'anomena el ritme de locomoció. O sigui, un podria preguntar-se, i com podem caminar? Per poder caminar necessitem nuclis neuronals que activin a músculs de forma periòdica. I això implica que hi ha circuits neuronals, com els genètics, que també generen aquest ritme que ens permet caminar de forma... Perquè si no poguéssim generar un cicle molt perfecte, no podríem caminar. Esteu d'acord amb mi? Que caminar és un miracle. Daríamos tumbos. Sí, clar, estaríem que no podem, perquè clar, no... Però caminem de forma molt precisa perquè tenim un rellotge que és un central, això s'anomena generador central de patrons. En anglès es diu Central Pattern Generator. Si mireu, és un generador central de patrons que és el que ens permet que tinguem moviments periòdics, per exemple. I al cervell passa el mateix, tenim marcapassos neuronals basats en la mateixa idea. La pregunta és molt bona, Marisa, i la idea és aquesta, és que en comptes de gens, els nodes del circuit són neurones. Quan pugui fer una pregunta.
Sí. No, és que n'hi ha d'altres, abans. Gràcies, Gràcies. Sí. Quic, vols fer-la tu o vols que directament... Aviam, sí, puc fer-la jo si em sentiu... No sé, sembla que tinc una connexió una mica inestable, però... No, tampoc sense entrar massa en detalls, però esclar, suposo que quan parles de les matemàtiques que fas servir estàs parlant de sistemes dinàmics i d'equacions en derivades parcials i coses d'aquest estil, no? Sí, però, fins i tot més fàcil. També equacions diferencials ordinàries, en derivades normals, dèiem el temps, també servirien. També, evidentment, hi ha derivades parcials. Però per la resta per tots nosaltres, us volia fer notar una cosa a nivell matemàtic. El que probablement sí que coneixeu és la segona llei de Newton. Força igual a massa per acceleració. Anem a començar per aquí. I el Frederic segur que m'entén ràpidament. Quan diem força igual a massa per acceleració, l'acceleració en realitat és el ritme de variació de la velocitat. I la velocitat és el ritme de variació de l'espai. Això implica que l'equació força igual a massa per acceleració, al cap i a la fi, és el que anomenem nosaltres una equació diferencial. I llavors, d'aquesta equació diferencial, que és la segona llei de Newton, hi ha versions similars per als gens i per les neurones. O sigui, el que fem és construir amb els nostres circuits genètics i neuronals equacions com la de segona llei de Newton, que són equacions diferencials, que són els sistemes dinàmics que diu el Frederic, que en forma més complicada poden ser també equacions en derivades parcials, si tenim en compte l'espai. Si entrem en detall. Però sense tenir en compte l'espai, són equacions diferencials ordinàries normals com la segona llei de Newton. Llavors, el que fem nosaltres al nostre laboratori, entre altres coses, és escriure lleis de Newton per aquests circuits genètics i per aquests circuits neuronals. I de la mateixa manera que en la llei de Newton predim un eclipse o qualsevol event astronòmic, intentem que amb aquestes petites lleis de Newton predir efectes com, per exemple, com variarà el període de l'oscil·lador que sigui quan variem una proteïna o alguna cosa així. Això seria la meva versió. Que fort. Gràcies. Maria Rosa, volies fer una pregunta? No, quan has dit de l'alteració dels marcapassos que hi ha al cervell, quan es desteroten aquests marcapassos, que produeix les malalties que provoquen aquesta falta de moviment, coordinació de moviments, tipus Parkinson o tipus... Perfecte, sí, exactament. És a dir, el Parkinson, entre altres coses, és una sobresincronització, igual que l'epilèpsia, és el que et deia. Quan tenim un atac epilèptic és perquè unes petites neurones, no són moltes, serà un conjunt petit d'1 mil·límetre quadrat o el que sigui, que se sincronitzen entre si massa. Llavors, clar, en aquell moment és quan tenim l'atac, perquè llavors ja no tenim el control. M'agrada posar l'exemple d'una orquestra. Imagineu-vos, sense conductor, perquè el nostre cervell és una orquestra sense director. Imagineu-vos una orquestra que tothom està tocant les mateixes notes. És superlleig. O imagineu-vos l'altre límit, una orquestra en què cadascú va al seu aire, no serveix de res. La situació òptima és quan les diferents parts de l'orquestra estan sincronitzades, però parcialment. I així és com funciona el cervell. Si la sincronització és massa gran, tenim problemes com el Parkinson o l'epilèpsia. Si la sincronització és massa petita, tenim problemes com l'autisme o l'esquizofrènia. Això ja se sap. O sigui, hi ha tot un seguit de malalties neurològiques que estan associades amb aquestes disfuncions que està dient la Maria Rosa. És això. Gràcies. I al principi has parlat de les vacunes? Sí. De què es podria preveure o predir? Bueno, les persones... Sí, jo el que voldria saber, Maria Rosa, és si, perquè això no s'ha fet l'estudi, i aquests estudis jo ho entenc, són molt clars perquè has de seguir a molta gent, no? Però a mi m'interessaria saber, cada persona, si jo sapigués, cada persona, en quin moment del dia es va posar la vacuna i després quins efectes secundaris. De la mateixa manera que us vaig posar aquest diagrama en el que mostro el risc d'infart al llarg del dia, imagineu-vos una gràfica que mostrés el risc de tenir un efecte secundari que no és tan greu, perquè estem dient aquí les vacunes són supersegures. Però imagineu-vos que jo pogués tenir una gràfica que digués risc de tenir efecte secundari en funció de l'hora del dia en la que m'han administrat la vacuna. Jo dubto molt que fos pla. És a dir, que el risc fos el mateix més o menys a tota hora del dia. I per mi seria una pista
de com interactua la vacuna amb el sistema immune. Llavors, aquestes dades, tenir aquesta informació és superrellevant. Això és el que jo voldria. No tinc ni idea realment del que passarà, però simplement us dic que jo no crec que sigui el mateix risc a totes les hores del dia, de la mateixa manera que el risc d'un infart no és el mateix en qualsevol hora del dia, com heu vist. No. Jo fa molts anys, jo treballava a Sant Pau i el Toni Vallès, el fill del doctor Vallès de Luna, va fer la seva tesis sobre el dolor toràcic que evolucionava a fer l'angina de pit després. I també influïa en les hores del dia. Veus? Ah, m'encanta. Clar. És que saps el que passa? I els caps de setmana. I els caps de setmana. Bueno, això pot ser un altre tema perquè potser estem més o menys estressats també, no? Sí. Però en la meva experiència, Maria Rosa, quan busquem aquest efecte, quan mirem un sistema viu al llarg del temps, trobem aquests patrons. Sí. I si no els mirem, no els trobem. No. Llavors, jo sempre que he buscat, n'he trobat. Dic, mira, a veure què passa amb el temps. Poso unes cèl·lules en un microscopi, miro el microscopi, li faig una pel·lícula i veig coses que passen, que si no li faig la pel·lícula no ho veig. I és el que tu dius, segur que van fer l'estudi i es van adonar que el dolor toràcic progressava de forma diferent segons l'hora del dia. La persona que arribava a urgències amb un dolor toràcic i que evolucionava i feia l'angina de pit, o el que simplement tenia un dolor toràcic I quina era la conclusió? Que alguna hora del dia era més probable que evolucionés cap a angina de pit que una altra? Fa molts anys d'això i ara no me'n recordo perquè la tesis, quan la vam llegir, quan la va llegir, però es podria revisar. Escolta, la miraré. El nom és Toni Vallès Genís. Espera, que m'ho apuntaré. Per què no ho agradius al xat, Maria Rosa? El Toni Vallès és el fill del doctor Vallès de Luna, que és el cardiòleg, i el fill també és cardiòleg, i em sembla que està al Can Ruti. M'ho apunto. Bueno, ell ho podrà mirar, més bé que jo. Jo ara no tinc... Jo buscaré la tesi, busco la tesi. Sí, la tesi d'ell i ja veuràs. Hi havia afectació d'hores i dels caps de setmana, sí. M'interessa moltíssim perquè això són pistes, ja us dic. Jo sempre que veig un cicle en algun lloc m'hi tiro perquè alguna cosa aprenem. Aquí ja el veig. Molt bé, gràcies, Toni Vallès. Toni Vallès Genís, ja ho ha posat la Clara. Molt bé, perfecte. Molt bé. Toni Vallès Genís. Toni Vallès Genís. Clara, en xat. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies. M'ho apunto. Molt bé. Hi ha una pregunta... Que està sota el... Sí, em sent? És que estàs gelat. Ara sí, és que t'havies gelat. Ara sí, estava congelada. T'has tornat a congelar. Jo suposo que el que volia era demanar-li al Frederic que preguntés, no? Mira, hi ha un comentari de la Laia. Sí. No l'he vist. No, jo tampoc. Ui, estem perdent a la Cristina. Potser és el Frederic el que té preguntat. No, jo el que havia posat és que se m'ha fet supercurt, que ho he passat superbé i que em fa pena que s'acabi. Moltes gràcies. Bueno, una cosa que no us he dit, però ja sabeu on estic. Estic aquí al PRBB, algun dia que voleu parlar, per això estem. Si no, ja em direu. Moltes gràcies. Tu estàs treballant al Centre de Recerca Biomèdica, al costat de l'Hospital del Mar? Sí, exacte. Que bonic. Quina sort tens. Quina sort tens. Cada vegada que entro a l'edifici cada matí ho penso. Dic, però bueno... Quina sort tens. Jo l'he visitat també i dic, si torno a néixer vull anar a treballar allà, jo, Bueno, doncs aquí. Sempre necessitem gent intel·ligent. Sí, ara sembla que se sent una mica més. Sí, ara sí. Una mica, sí. Ara volia donar la paraula una mica a la Laia, però després li toca el Quic, que diu que per què les oscil·lacions... Has fet una pregunta? Sí. Sí. Ja faig la pregunta. No, jo també tinc a estones la connexió una mica inestable, però ara em sentiu. Bueno, no sé, potser ja és hora d'acabar, però a mi una cosa que m'ha intrigat amb la teva descripció és que es produeixin oscil·lacions no em sorprèn, perquè això passa en tots els sistemes, però ha d'haver-hi un mecanisme que eviti que aquestes oscil·lacions s'amorteixin
o es tornin explosives, no? Quin és el mecanisme que regula que les oscil·lacions es mantinguin d'una amplada constant, per dir-ho així, o en un període fixe també, no? Sí, molt bona pregunta. No, molt bona pregunta, i tant. No sé si és del tot fàcil, vull dir, matemàticament ho podem entendre bé. O sigui, tenim tota una teoria de sistemes dinàmics que això ho explica, però potser a nivell intuïtiu la millor manera que jo podria pensar és que hi ha un aport continu d'energia. Això és el que Ilya Prigogine, no sé si algú ha parlat d'Ilya Prigogine. Ilya Prigogine va ser un químic que va guanyar el Premi Nobel en temes d'aquests. Tenia un concepte que era el concepte d'estructura dissipativa, entre altres coses, no? I altres científics. Als anys 70 i 80 es van desenvolupar aquestes idees de les estructures dissipatives, que el que fan és agafen energia i la transformen en una cosa que sigui automantinguda. Llavors, en el nostre cas, l'energia és ATP. És a dir, evidentment, l'única cosa que et puc dir és que hi ha un mecanisme pel qual les oscil·lacions es mantenen. D'entrada, no decauen. Si vols, ara parlem de per què no augmenten, d'acord? Però almenys, per què no decauen és perquè hi ha un input d'energia. Llavors, podem entendre matemàticament que mentre hi hagi l'input d'energia, mentre hi hagi l'energia que permeti que els gens A i R es vagin expressant, aquest toma i daca, aquest back and forth, aquest yin i yang de que A puja i R puja i després A baixa i després R baixa, això es pot mantindre indefinidament sempre que hi hagi energia que entri. O sigui que les cèl·lules estan consumint energia per això és evident, això ha de ser així. Per què no pugen cada vegada més? Bé, hi ha limitacions en els recursos que té la cèl·lula. És a dir, no podrien... O sigui, la cèl·lula no pot expressar proteïna tanta com vulgui perquè requereix ribosomes, requereix polimerases i, clar, estan limitades i estan utilitzant-se per altres coses i, per tant, això fa que les oscil·lacions no puguin créixer tant com un voldria, sinó que hi hagi un límit. I matemàticament es pot expressar aquestes limitacions i fa que ens donin lloc a unes oscil·lacions que es mantenen, sempre que hi hagi un input d'energia. Però matemàticament es pot entendre millor. Podríem parlar-ho, Frederic, podríem parlar i t'ho ensenyaria, perquè des del punt de vista matemàtic també és supermaco. És a dir, això és un altre tema. I també és superintuïtiu, segons com. Un altre dia us ensenyo les mates que hi ha al darrere. I és superintuïtiu entendre com es produeixen aquests cicles. Es pot fer sense moltes matemàtiques. Potser em miro algun dels articles que publiqueu, no? Sí, et puc passar alguna cosa, si vols. Sí. O hi ha alguns llibres de text que són maquíssims, no són meus, i us puc alguns... Ja, et puc passar informació, si vols. Si vols, m'envies un e-mail i parlem. D'acord, gràcies. Que bé que surti així. Per cert que no t'has de justificar perquè les diapositives siguin les de la feina. Ens encanta que facis servir les diapositives que fas servir a la teva feina perquè és la font directa que tenim amb els científics. Llavors, a veure si ho he entès bé. No hi ha cap altra pregunta de moment. No. Jo volia... A veure si ho entenem. Al cor, per exemple, tots els miòcits, quina separació, quina diferenciació cel·lular hi ha perquè hi pugui haver les cronocèl·lules i les cèl·lules amb una altra funció? O el cervell, no? O el cervell amb les que alimenten, les que marquen ritmes, les que ens fan anar a dormir. Sí, perfecta pregunta. A veure, primer de tot, clar, hem de tenir present que totes les cèl·lules del nostre cos tenen el mateix codi genètic, excepte petites mutacions que puguem tenir aquí i allà, però bàsicament vol dir que totes tenen el mateix programa. Ara bé, com tu dius, no totes actuen igual. De fet, en el cor hi ha poquetes que són les que actuen de marcapassos i el mateix passa en el cervell. Hi ha unes poquetes que són les que originen aquests ritmes i les altres responen. Llavors, en el cas del cor, per exemple, hi ha unes poquetes que actuen de marcapassos que quan fallen ens han de posar un marcapàs extern, però si funcionen bé el que fan és que aquestes cèl·lules el que fan és el seu estat mecànicament i químicament i elèctricament transmeten aquest estat a les neurones veïnes que no són exactament iguals. Aquí és la pregunta, Cristina. Quina diferència hi ha? I la diferència és subtil. Pot ser una diferència relativament subtil. Pot ser que hi hagi una proteïna que no estigui expressada, per exemple, i això no soc un expert en el sistema cardíac, estic dient, però podria ser que en les cèl·lules de marcapassos hi ha proteïnes que estan expressades i altres que no, en comparació amb la resta de cèl·lules del cor. I per què és això?
perquè també tampoc és bo pel cor que tingui múltiples marcapassos. Perquè si tens múltiples marcapassos, llavors competirien entre si, que de fet és el que passa, això és una altra història completament diferent, però és el que passa que, per exemple, quan tenim taquicàrdia. No sé si, quan tenim taquicàrdia, el que passa és que hi ha alguna zona del cor que no és del tot sana i quan la ona, li arriba una ona de contracció, que és com el cor batega, que ve del marcapassos, quan la ona arriba, en aquesta zona, que potser és degut a una isquèmia, alguna cosa que hagi passat en el cor abans, arriba la ona i com que no pot passar perquè una petita zona del cor no funciona bé, es trenca la ona. I quan es trenca la ona és com si apareguessin múltiples marcapassos que competeixen. Llavors això fa que el cor no pugui bategar bé, tenim taquicàrdia, i llavors hi ha el risc de que quan el nombre de marcapassos efectius és molt gran, tenim fibril·lació ventricular, que és el perillós realment, que quan tenim fibril·lació és quan necessitem un defibrilador perquè és que llavors el cor no pot bategar perquè cada part del cervell del cor va a la seva aire. És com l'orquestra en la qual cadascú està tocant la seva nota. És exactament el mateix, és el mateix que us deia abans. En el cas del cor sí que cal una sincronització molt ben marcada, no tant com en el cas del cervell. I en el cas del cervell passa el mateix. Potser que hi hagi un gen que no estigui tan expressat en una neurona o una cèl·lula cardíaca com l'altra i ja està. I per cert, l'última cosa i l'única cosa que volia dir a més és que no sé si se sap molt, a nivell matemàtic, si voleu, les cèl·lules del cor s'assemblen molt com es comporten a les cèl·lules del cervell. Són el que s'anomenen cèl·lules excitables. Les del cor i les del cervell tenen el mateix mecanisme matemàtic de pulsar i de propagar informació, de rebre informació. Des del punt de vista matemàtic són molt similars. Si mireu llibres de fisiologia matemàtica, veureu que el cor i el cervell es tracten de forma molt similar perquè les cèl·lules tenen un comportament molt similar a nivell elèctric. Són cèl·lules elèctriques i que són capaços d'oscil·lar i de respondre a oscil·lacions. I la diferència, Cristina, és això, és que no convé que totes siguin marcapassos i l'evolució és tan llesta que amb una petita pertorbació que faci que un gen en una cèl·lula s'expressi menys, ja no pot oscil·lar ella sola. Pot rebre oscil·lacions, però no pot oscil·lar ella sola. O sigui, l'evolució ens ha donat infinits botons, infinits knobs, no sé ja com es tradueix això en català, per anar tocant. O sigui, és com un quadre de màndols i tenim un munt de botons. Clar, i l'evolució pot tocar aquest, i amb petits canvis podem tenir tota la diversitat de cèl·lules. És a dir, són com orquestres. El nostre cos és una orquestra que funciona bé. No està ni massa sincronitzada ni massa poc. O sigui, passa amb el cervell i passa amb tot el cos. És una coordinació absoluta. És un ball preciós. Això és el que funciona un cos. I ara que parlaves d'evolució, donat que estem a la Terra, donat que la Terra, tot i que ha tingut ritmes que han canviat, el cicle dia-nit s'ha anat allargant, abans era més curt, però sempre hi ha hagut un cicle dia-nit, sempre hi ha hagut un cicle estacional. Doncs aquests ritmes són ancestrals. Exacte. Des del Luca, Last Common Ancestor el hauria de tenir. La pressió evolutiva, estic d'acord, la pressió evolutiva que tots els organismes tenen des del principi de la vida ha estat una pressió evolutiva cap als ritmes, cap a tenir rellotges, claríssima. Simplement degut al fet, de fet això és el que tinc en la meva pàgina web, ho tinc així, perquè és així, és a dir, el fet que la Terra giri al voltant del Sol fa que tots els éssers vius que hi ha a la Terra siguin rellotges. Perquè ens hem adaptat a aquest cicle. I si no que el Sol, i si no que la Terra giri al voltant... Perdó, una cosa és que roti i l'altra que es traslladi. La traslació, que és la que genera les estacions, fa que també hi hagi molts organismes que tinguin aquests ritmes estacionals. Els arbres, per exemple, les plantes. Sí. Clar, n'heu estudiat de ritmes en plantes perquè també n'han de tenir. Jo no, però, bueno, a veure, se coneix bé el ritme circadià en certes plantes. Hi ha una planta concreta que és l'Arabidopsis, que també s'utilitza molt com a planta model. I, per exemple, hi ha molta gent que ha estudiat el ritme circadià en Arabidopsis i es coneix molt bé. I, curiosament, és molt diferent del ritme circadià en els mamífers o també, per exemple, els cianobacteris. Els cianobacteris que hi ha a l'oceà, que fan fotosíntesi, també tenen un rellotge i és diferent dels mamífers i el diferent dels de les plantes i els diferents dels de la mosca. La mosca té el seu ritme i cadascú són diferents circuits genètics i d'alguna manera l'evolució els ha trobat tots. Són diferents circuits genètics amb proteïnes i gens que no tenen res a veure.
Perquè moltes vegades en biologia les proteïnes s'assemblen molt i dir, mira, és que en aquesta espècie la proteïna, el gen aquest s'assembla molt a aquest d'aquesta espècie i per tant podem més o menys inferir que és la mateixa funció. Doncs bé, amb els rellotges circadians és supercuriós perquè moltes vegades normalment no s'assemblen res. Però no s'assemblen res, per exemple, les cèl·lules del cor amb les cèl·lules del cervell? No, el que volia dir és diferents espècies, diferents organismes. El rellotge circadià de la mosca i el rellotge circadià de la planta Arabidopsis són molt diferents, no tenen res a veure. L'evolució ha arribat amb ells per dos camins diferents. Ah, no, clar, entre animals i plantes ho puc entendre, però entre els animals tampoc? Bueno, vale, estic d'acord. El del ratolí i el de l'ésser humà s'assembla una mica. Això ho concedeixo. Mamífers. Sí. Mamífers, no? Sí. Vull dir, tenen un mateix origen evolutiu. Sí. Pots trobar proteïnes que són gens que són similars entre el ratolí i l'ésser humà. Però la mosca no. Però la mosca no. Doncs és curiós perquè el desenvolupament de la mosca també serveix per estudiar el desenvolupament humà. Clar que és veritat que no fa vèrtebres, no? No fa un esquelet. No, jo estic parlant del ritme circadià en aquest cas. Estic parlant només del rellotge circadià. Clar, jo ja me n'anava al desenvolupament. No, de fet, pel que fa al desenvolupament sí que està molt conservat. Per exemple, el rellotge aquest de segmentació que diem per fer vèrtebres entre ratolí i ésser humà està bastant ben conservat. Jo quan deia el que no s'assemblaven molt em refereixo als circuits genètics de ritmes circadians. De fet, són molt especials aquests. Perquè els altres, com tu molt ben dius, sí que s'assemblen més. Però és molt curiós que diferents espècies, organismes completament diferents, tots tinguin ritmes circadians, els de dia-nit, i tots els han aconseguit de manera diferent. L'evolució va buscant i troba coses, i les troba de diferent manera. Arriba per diferents camins i arriba a diferents solucions. És així. I això passa amb els ritmes circadians. A mi se'm fa una mica antiintuïtiu, perquè jo m'esperaria que l'evolució, com en el desenvolupament, que també és evolutiu, tot i que és la filogènia i l'intogènia, però m'esperaria trobar una solució que ha anat evolucionant, com la de fer la respiració als mitocondris. Sí, però jo amb això no soc expert i no sé per què ha passat. Sí que et puc dir, Cristina, com tu deies abans, que el rellotge circadià del ratolí i de l'humà s'assemblen bastant. És a dir, a la branca dels mamífers no podem dir que hi hagin... Però, clar, en algun moment abans, per algun motiu, el circuit que es respon a la il·luminació, al cicle dia-nit, és diferent. I probablement és perquè, com que la pressió evolutiva és tan gran, si per algun motiu, quan hi ha un procés d'especiació, desapareix algun gen del rellotge circadià en alguna espècie, l'evolució troba una altra solució ràpidament i la solució potser és diferent perquè és una pressió evolutiva jo crec que bastant gran. Sí, això clar, s'ha d'entendre així. No, és fascinant. És fascinant i a més el que és sorprenent és que siguin uns estudis, una disciplina o un camp d'estudi tan nou. Perquè això existeix des de sempre, no? Com és que s'ha fet que és tan nou aquest camp? En molts casos és perquè per veure aquests ritmes, a menys que siguin molt clars, per veure'ls has d'utilitzar microscopia, has de ser capaç de seguir les cèl·lules amb el temps, de fer pel·lícules, diguem-ne. És a dir, dit d'una altra manera, la capacitat que tenim de fer pel·lícules amb microscopia automatitzada i tal, la tenim des de fa 25 anys. Fins a llavors era molt difícil, hi havia molt pocs grups que podien fer pel·lícules. Us he ensenyat abans la pel·lícula del neutròfil perseguint el bacteri. Aquest es va fer als anys 50, però no hi ha moltes pel·lícules d'aquestes, perquè clar, l'equipament que necessitaves en aquell moment per fer aquestes pel·lícules era brutal. És a dir, com tenies un microscopi i l'acoplaves a una càmera, si les càmeres en els anys 50 o 60... És des que tenim aquesta capacitat de fer càmeres, de tenir càmeres digitals, les acoplem immediatament a un microscopi, utilitzem filtres òptics, tenim també, per cert, això no ho he dit, marcadors fluorescents que també els van trobar fa
30 anys, no? Les proteïnes fluorescents 30-35, això és un altre tema interessant, jo crec pel cafè, no? Proteïnes fluorescents les tenim des de fa 30 anys, 40 anys, com a molt, i això és el que ens permet veure com es comporten les cèl·lules amb el temps. Fins que no ho veus, no pots dir gaire. Primer, potser ni te n'adones que existeixen els ritmes. I encara que ho sàpigues, com per exemple el cicle cel·lular, que és evident que ha d'haver-hi alguna cosa, perquè les poses les cèl·lules en un microscopi i les veus dividint-se periòdicament, per identificar quins són els elements sense poder seguir les proteïnes en el temps. Llavors, això ho sabem fer des de fa 25 anys, com a molt, 30 potser, i ara més. I tot i així és molt complicat, perquè t'he de dir que, per exemple, ara tothom està molt interessat, amb raó, en fer estudis d'aquests que anomenen d'alta high throughput, és a dir, tenir tot el genoma, tot el transcriptoma. Agafo i miro tota l'expressió de tots els gens. El problema d'aquests estudis et donen molta informació, però el que no et permeten és seguir les cèl·lules en temps. Perquè tu mires la cèl·lula una vegada i ja l'has vist prou, ja no la tornaràs a veure. Amb la qual cosa, tu no pots seguir en el temps un transcriptoma. Llavors, què passa? A vegades passa això amb la ciència, que és com l'evolució, va per un camí. Llavors, durant els anys, fa 10 anys, tothom estava fent aquests estudis en pel·lícules i tal, i ara tothom, una gran part de la gent, s'ha anat a fer estudis allà de high throughput, transcriptòmica, 20.000 gens. Anem a veure l'expressió de 30.000 gens. Sí, però llavors perds el temps una altra vegada. Llavors, us he de dir que lamentablement estem perdent el temps. Perdó, no vull dir que, sabeu el que vull dir? Estem perdent la fletxa del temps. Una altra vegada, quan tenim la possibilitat, però és dur, és difícil perquè has de fer microscopia i tot. És difícil. Està molt bé. Si us sembla bé, ens estem acostant a l'hora. Si hi ha alguna pregunta més, si no, després jo faré l'última pregunta, que és un ritual, als cafès, i ens acomiadem fins al següent. És a dir, que ara em toca preguntar. Hi ha alguna pregunta més? Algun comentari? No, però ha sigut molt interessant. Moltes gràcies. Ja sabeu on soc, no dubteu en contactar amb nosaltres. Molt, m'ha agradat molt, i és impressionant, Sí. Moltes gràcies, moltes gràcies. Molt bé. Doncs espereu que encara queda una pregunta, que és la que ens agrada saber als nostres ponents, que ens expliquin com és que han arribat a estudiar això que ens expliquen. Què et va moure a tu per estudiar la cronobiologia, els ritmes? És un camí llarg. Jo soc físic de formació i vaig decidir fer física perquè, irònicament, quan em van ensenyar biologia, i no és una culpa del professor o la professora, quan m'ensenyaven biologia al batxillerat, ho veia tot com si fos història, perquè era tot molt descriptiu. Deien, mira, la transcripció genètica funciona així, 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 i tu havies d'aprendre. I jo no tinc molt bona memòria. Llavors, doncs, clar, deia, història, tampoc, ara m'està interessant més la història, però... Llavors, clar, què passava? Que veia que la física, per exemple, hi havia puzzles, hi havia coses per contestar, no? Llavors, doncs, me'n va interessar la física. Però què passa? Llavors, què fa la física? La física el que t'ensenya és que pots utilitzar les matemàtiques per entendre el món. Aquesta és la meva definició de la física. Pots utilitzar les matemàtiques per entendre el món. I fins al segle XX la gent utilitzava les matemàtiques per entendre el món mort. Però a partir dels anys 2000, que va haver-hi el genoma, i tothom, no us en recordeu, que s'estava descodificant el genoma humà, i va haver-hi molt interès en el genoma, llavors això vaig veure que hi havia moltes preguntes obertes que podíem utilitzar les matemàtiques no per entendre el món inert, sinó per entendre el món viu. Llavors és quan vaig començar a passar lentament aquest món. I, clar, jo, simplement, a mi és que m'interessaven els sistemes dinàmics. Vaig fer un postdoc a Atlanta en un altre tema i vaig aprendre molt de sistemes dinàmics, de què feia que alguna cosa oscil·lés, com deia el Frederic, què feia que una oscil·lació no es mantingui en el temps. Això ho fem els físics. Llavors, doncs, va interessar molt aquesta mena de sistemes dinàmics. Llavors, com que m'interessava això i vaig veure que en biologia hi havia molts problemes oberts, vaig acabar caient de forma natural en ritmes, en biologia, en oscil·lacions biològiques, en el temps. Està molt bé, doncs quina sort de poder entrar. Sí que és veritat, no? I tu consideres, així una pregunta com fora de rècord o no,
Tu consideres que la física és una ciència més fàcil, o sigui, no tan complexa, no més fàcil, sinó no tan complexa com la biologia i que per això abans va tenir les matemàtiques que la sustentessin? Clarament, perquè els experiments són molt més reproduïbles en laboratori, perquè jo tinc condicions de laboratori i puc posar allà un circuit elèctric o puc posar un tros d'un imant i llavors ho tinc supercontrolat. Clar, què passa? I això jo porto 20 anys patint una mica, perquè, clar, vens d'aquell altre món i ara te'n vens a la biologia, ja no et dic res si entres en qüestions clíniques, que he entrat una mica, però jo m'estic més al laboratori, no? Treballo amb bacteris, amb cèl·lules d'altres tipus, però quan entres en qüestions clíniques, que el que tens són dades de pacients o de gent, clar, la variabilitat és tremenda. Cada persona, és el que dèiem abans, és un món, és molt, molt difícil, però és superexcitant, jo crec que no podem evitar, necessitem avançar, perquè és la nostra vida, no? La nostra salut. Jo crec que hem de continuar. És un repte, però és superinteressant. I una cosa que et volia dir més quan deies per què vaig acabar estudiant això, és que jo no sé si a vosaltres us ha passat a les vostres vides professionals, quan un és científic té l'avantatge que en un cert moment de la teva carrera pots triar, no? Més o menys què fer. Llavors, va haver-hi moments a la meva carrera que notava com que hi havia coses que m'atreien, no podia deixar de pensar. No podia deixar de pensar en això. És un misteri, no? Dius, és que hi ha alguna cosa que em porta, que m'atreu cap allà. I això és el que va passar amb els sistemes vius. És una qüestió intangible. És això, és molt curiós. Suposo que igual a vosaltres us ha passat el mateix amb alguns temes. Quan un té és que hi ha alguna cosa, i llavors això és el mateix. Sí, les dèries... És una força d'atracció, és com tenir una estrella allà que t'està traient. Un forat negre. Un forat negre, sí. Sí, és veritat. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordi. A vosaltres. Gràcies pel xat. Gràcies a vosaltres. Sí. Ha estat un plaer. Per concloure la sessió, doncs, dic que us esperem el dia 16 de juny. Serà un cafè científic diferent, serà un cafè científic amb llibre. I val a dir que tenim entre nosaltres el ponent, que podria aprofitar per saludar amb la maneta. No, el ponent saluda amb la maneta. Molt bé. Durant la pandèmia hem experimentat diferents fórmules amb altres cicles que es fan a la casa i aquesta vegada experimentem amb els cafès literaris, que són... Més a la vora, més a la vora. Més a la vora. Això mateix. Un verdor terrible. Us ho enviaré. Doncs res... Es podia dir això o no? Es podia dir que el llibre és aquest. Sí, esclar que es podia dir. Esclar que s'ha de dir. Perquè vol dir que el llegeixi. S'havia de dir. De fet, anava a dir-ho, no? Que fa una relació amb una mena de non-fiction, fa una relació entre descobriments científics que van ser reals i històries relacionades amb alguns colorants i el ciclón B, que és malauradament el gas que es va fer servir a diversos llocs, i també parla d'algunes històries relacionades al món amb els matemàtics. I per això tenim un matemàtic que ens comentarà el llibre i algunes històries de matemàtics. Això serà el dia 16 de juny, dimecres 16 de juny. No cal dir, Jordi, que sento que t'exclames que estàs més que convidat.